la Universitat de les Illes Balears acull avui la Fira UIB Emprèn, una fira que pretén potenciar i promocionar l'esperit emprenedor dels alumnes, facilitar-los els contactes amb els empresaris, empresaris ja d'èxit, i facilitar-los també vies de comunicació amb possibles inversors i clients. Així, en aquest espai mostren les seves idees, creacions o habilitats que podran explotar en acabar els seus estudis i fer-se un lloc en el món laboral. El programa d'UIB Emprèn, que ja s'ha fet a d'altres edicions anteriorment, inclou també tallers, ponències i exposicions. Amb un foto pues, faig il·lustració, sobretot el que faig és fer-ho amb llapis i després, quan ja tenc tot en les ombres i tal, li poso aquarel·la. Una part és el dels productes de Melicotó com a marca i l'altra part és una mostra de productes que feim com a estudi de disseny.